Has comentat respecte a lo de les targetes, has dit que s'havien de fer polítiques molt d'esquerres valentes i tal. I tant que sí, i jo confio que ho feu, i entendre bé el que és la seguretat, que no és tant a hòsties, sinó estar al costat de la gent, perquè si tenim en compte les recomanacions de Brussel·les, els retalls que hi hauran, jo crec que els ajuntaments, com Piera, que no és de 300 persones, que són de 15.000 persones, d'aquí un temps podem... Ja podríem callar una mica, ja, que costa parlar. Si callem estarem millor. Si... És que ja m'he perdut, veus? Un poble de 15.000 persones, és molt fàcil que en el futur es creguin molts casos de vulnerabilitat de famílies, personals... En soc conscient, n'hi ha ara, avui en dia, hi ha molts casos de vulnerabilitat, molts més dels que nosaltres creiem o dels que nosaltres contemplem, i parlem amb molta llibertat i en parlem amb molta facilitat del que és la pobresa, i n'hi ha i molta aquí, Piera. Per això, jo crec que heu de crear una estructura i presentar-la al poble, una estructura de suport, de mecanismes de suport, i tipus albergs, tipus menjadors socials... Sí, ho havíem parlat inclús, perquè de cara a la gent gran, és que a més parlem només, quan centrem en serveis socials, parlem només de la pobresa o només dels que no tenen... Hi ha també, o sigui, atén també la gent gran, hi ha molta gent gran que està sola, llavors un menjador social també és un lloc on aquesta gent gran va, tenen relacions socials, vigiles que estiguin menjant, o sigui, hi ha moltes coses a fer, hi ha moltes coses que es poden fer, des de luego, si des de governants ens hem de posar d'acord, s'ha d'insuflar diners i s'ha de tenir ganes de fer-ho i després de donar suport, perquè a vegades és com que tots volem fer coses per la pobresa però volem tenir el pobre lluny de nostra. Vull dir que ens haurem d'implicar tots i a banda de que la Neus digui que ens assumem i no, jo sóc antifeixista de sempre, antixenòfoba de sempre, antihomòfoba de sempre, vull dir, no cal que escrigui res, és que ho soc, ja està. Saps? Més enllà de fer grans gestos, qui em coneix ho sap. No, és que la qüestió va una mica en què crec que heu de tenir en compte d'anar preparant el camí i tenir aquests mecanismes, aquesta estructura per poder socórrer els més que possibles casos que aniran sortint. Simplement això. M'agradaria que tinguéssiu, que treballéssiu sobre això i un dia poguéssiu presentar un estudi, un projecte. Tant de bo, tant de bo. Hi ha un projecte també de vacís, hi ha projectes de cosetes que estan por ahí amagades de moment. Vinga, plena confiança, si és veritat, d'esquerra. Gràcies.